Diumenge 4 de setembre, completes. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Himne. O Crist, el dia i l'esplendor, que desfeu l'ombra de la nit. Llum de llum sou proclamat, llum que és palesa als benaurats. Us demanem, o Sant Senyor, que ens guardeu bé en aquesta nit. En vos tinguem un bon descans, d'hores tranquil·les feu-nos do. Que si a dormir ens posen els ulls, el cor tothora vetlli amb vos, i en vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defenseu nostre vigileu, els adversaris reprimiu, i conduïu vostres servents, que amb vostra sang haveu comprat. Doneu al Crist, Rei piadós, i al Pare glòria i l'honor, amb l'Esperit Sant defensor, ara i pel segle, sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona. T'abrigarà sota les meves ales, no et farà por la basarda de la nit. Salm 90. Tu que vius a recer de l'Altíssim i passes la nit a l'ombra del Totpoderós, digues al Senyor, sou la muralla on m'emparo, al meu Déu en qui confio. Ell et guardarà del parany de l'ocellaire i del flagel de la pesta. T'obrigarà amb les seves plomes, trobaràs refugi sota les seves ales. Et cobrirà fidelment com un escut. No et farà por la basarda de la nit, ni la fletxa que vola de dia, ni la pesta que s'esmull a la fosca, o l'epidèmia que a migdia fa estralls. Ni que en caigui vora teu un miler o 10.000 al teu costat mateix, a tu res no et tocarà. Només obrint els ulls veuràs com acabem els injustos, quan d'elles m'emparo en el Senyor, filles de l'Altíssim el teu refugi. No et passarà res de mal, ni s'acostarà a casa teva cap desgràcia, perquè ha donat ordre als seus àngels de guardar-te en els camins. Et duran a les palmes de les mans, perquè els teus peus no ensopeguin amb les pedres. Trepitjaràs lleopards i escurçons, passaràs sobre lleons i serpents. Ja que ell s'ha fet tan meu i jo el salvaré, el protegiré perquè coneix el meu nom. Sempre que m'invoqui l'escoltaré. Estaré vora d'ell en els perills, el salvaré i l'ompliré de glòria. Saciaré el seu desig de llarga vida i fruirà de la meva salvació. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. T'abrigarà sota les seves ales, no et farà por la basarda de la nit. Lectura breu. Veurà Déu cara a cara i portaran el nom d'ell escrit al front. No hi haurà més nit ni caldrà la llum dels gressols o la del sol. Déu mateix, el Senyor, els il·luminarà i regnaran pels segles dels segles. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos, Déu fidel, ens heu redimit, encomano el meu esperit. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Sió. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Càntic. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli a les nacions, glòria d'Israel al vostre poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la vostra vella i amb Crist el nostre descans. Oració. Preguem.
Avui, oh Pare, hem celebrat el misteri de la resurrecció del vostre Fill i Senyor nostre. Concediu-nos un descans reparador perquè demà, en aixecar-nos lliures de tot mal, puguem tenir novament l'alegria de lloar-vos. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una nit benaurada. Amén. Antífona final. Sota el vostre mantell ens emparem, Santa Mare de Déu. Escolteu les nostres pregàries en tota necessitat i aparteu-nos sempre dels perills, Verge gloriosa i beneïda. Amén. Subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona nit.